Bona, soc Pep Moreno, el xef del restaurant Deliranto a Salou i començarem per una recepta que és una versió de les borraines. Al final el que farem és, amb bledes, farem un cristal·litzat dolç per fer el més semblant al plat tradicional i ficarem una crema que hem fet amb taronja i llima, una mica de llima, uns brots d'estèvia perquè donin aquest punt dolcet i acabarem tenint aquest punt de fulla vegetal que podrem untar amb una crema. Val? El que tenim aquí és sucre fos, és un sucre que es diu manitol. L'avantatge que té aquest sucre és que podem cristal·litzar qualsevol cosa sense fer-li un tractament primer al vegetal. És a dir, que aquesta bleda, tal com està tallada, simplement està rentada, el que podem és cristal·litzar-ho amb sucre. Si volem cristal·litzar amb sucre normal, tindríem que deshidratar, fer un escarxat. L'avantatge és que aquí, quan mosseguem, tindrem el gust del vegetal pur. Aquí bàsicament hem fet una crema, com una crema catalana, una crema pastissera molt lleugera, amb llima i taronja. Aquí ficarem la nostra versió de borraina, feta amb la bleda. Perquè ens recordi més el Nadal, hem preparat unes fulles que simplement són com una neula, que ens donaran aquest component estètic més nadalenc. Això ho hem fet amb neula i amb un motllo. I ficarem les fulletes d'estèvia, que ens donen aquest punt dolç una mica mentolat. I finalment, per augmentar l'aroma cítric, li ratllarem una mica de la part més groga d'una llima perquè ens doni aquest punt molt cítric aromàticament. I aquesta seria la nostra versió de les borraines.